Montserrat Fornells. Endavant. Moltes gràcies, president. Ens trobem davant d'una PRR, d'una proposta de resolució per l'impuls del pacte contra la crisi de preus. El diputat Ordeig ho ha explicat molt bé, ho ha detallat molt bé. La situació que pateix el sector ve de lluny i fa molts anys que pateix el sector una crisi de preus i, per tant, cal abordar-la des de diferents àmbits i molts dels punts d'aquesta proposta de resolució van encaminats en aquest sentit. Aquesta és una proposta de resolució que té 2 punts, però al punt segon hi ha bastants subpunts, és molt llarga, molt extensa i tracta de centrar esforços a com abordar aquesta situació que pateix el sector primari. Des del nostre grup, com hem presentat diferents esmenes, 12 esmenes en diferents punts, agraïm al diputat Ordeig del grup dels Socialistes Units per Avançar que ens ha acceptat la immensa majoria de les nostres esmenes. Ens l'ha acceptat totes menys l'esmena 4, que afecta el punt 2.e. Nosaltres votarem a favor de la majoria de punts, excepte del punt 2b i del punt 2e, que ens abstindrem, i aprofito ja per demanar-li al president la votació separada d'aquests 2 punts, del 2.b i 2.e. En el punt 2.b, bàsicament, ens abstindrem perquè el departament, juntament a petició del Sindicat Unió de Pagesos, s'està a la fase final de l'aprovació del reglament que ha de desenvolupar la llei 18/2015 i en el punt 2.e ens abstindrem perquè és una qüestió que es comença a negociar ara, els punts que haurà d'abordar la nova PAC. Aquesta és una cosa que s'ha de parlar amb tot el sector, cal negociar-ho i acordar-ho amb tot el sector i per això crec que és una qüestió que s'hagués hagut de fer, d'abordar-ho amb tot el sector abans d'aprovar. Per això ens abstindrem, no és perquè hi estiguem en contra, sinó perquè crec que no s'ha produït aquest acord amb tot el sector de negociar la nova PAC, incloent el que marca el punt 2.e. És important, doncs, que totes les iniciatives que van emmarcades al pacte aquest contra la crisi de preus, els diferents agents involucrats i que participen directa o indirectament en la cadena alimentària, treballin per tal d'intentar acabar amb aquest mal crònic que padeix i que amenaça el present i el futur del sector agroramader i pesquer. Des del departament fa temps que s'està treballant en aquest sentit, en coordinació amb el diferent sector, per tal d'assegurar la viabilitat de les diferents explotacions. És important que aquests temes, com també ha dit el diputat Ordeig, es puguin tractar des de les diferents institucions, tant des d'Europa com des de la pròpia Generalitat, que s'hi destinin els recursos necessaris, perquè només així, si tots els agents implicats hi treballen i s'hi impliquen, es podrà treballar, lluitar i abordar aquesta situació i que el sector primari, el sector agrari, pugui viure dignament de la feina que fa amb uns preus justos. Ens alegrem també, ja ho comentava abans la diputada Fornós, del Pacte de Reactivació i Transformació del sector agroalimentari que ahir es va presentar, que són 10 projectes amb més de 3.000 milions d'euros. Creiem que és molt necessari aquesta destinació d'aquests diners i per part nostra seguir treballant en aquest sentit i esperem que aquesta proposta de resolució, els punts que s'aprovaran avui vagin encaminats i ajudin a lluitar per abordar la situació que pateix el sector primari.